pessimista i crec que no m'han dit. Els nivells d'ansietat, de por, de depressió o de trastorns relacionats amb la salut mental han augmentat en els darrers anys a conseqüència de la pandèmia. Això s'ha traduït en un clar augment d'ansiolítics i antidepressius. El 2021, uns 180.000 illencs varen rebre almenys un envàs d'aquests psicofàrmacs. És un 15% de la població. És una xifra realment elevada i que fa preocupar de si realment aquestes persones han tingut accés a la millor opció terapèutica possible pel seu problema. Sembla que no, que realment la investigació, allò que mos diu, és que no sempre la millor elecció és la medicació, però de vegades és la que tenim en el nostre abast. L'augment de les prescripcions respecte del 2020 és molt important. D'haver 36.000 illencs començaren a medicar-se l'any passat. Estem sent una societat molt medicalitzada, no? Ens costa molt patir, ens costa molt plorar, ens costa molt reconèixer que no ho estem passant bé i a la mínima que expressem les emocions, de seguida, no? És fàcil, és molt fàcil, més del que convindria medicar-nos. Apunta la FAO que el que més augmenten són els casos lleus i que aquests no sempre fa falta que es mediquin. Els trastorns lleus no sempre són necessaris tractar. Moltes vegades l'escolta, l'escolta activa, l'escolta empàtica, ja alleuja els símptomes i moltes vegades pot ser molt curativa. Però la gent demana més medicaments. Hi ha una tendència a creure que la pastilla o que la medicació cura moltes coses i és vera que hi ha medicacions que van molt bé, però no tot se cura amb una pastilla. Això, a més, pot tenir un efecte contraproduent. Perquè de vegades pot donar la impressió de que la persona està fent algo per millorar quan realment només li està donant com unes crosses en les quals se pot aguantar durant un temps. Però no està adquirint noves habilitats per fer aquells canvis en el seu entorn que siguin necessaris per millorar. Tots coincideixen a afirmar que una possible solució seria la incorporació de més psicòlegs a l'atenció primària.